cantautor valencià resident a Barcelona, Alberto Montero, era el reclam de la sessió matinal del Vis Festival, dedicat a la música independent, que acull aquest dissabte a l'Espai Jove Les Basses a Nou Barris. El Vis pretén atreure al públic als petits segells perquè compri discos dels grups emergents que té l'oportunitat de sentir en directe. En la majoria de casos, de fet, es tracta de promeses que comencen a fer-se un nom en el panorama independent local, que sembla tenir força embranzida. De salud artística, yo creo que está en un buen estado de salud, lo que pasa es que a nivel comercial es muy difícil tirar para adelante. Yo creo que poca gente en España vivirá de la música independiente y menos artistas, lo que son sellos y promotoras, sí, pero lo que es el artista, poco. Enguany, la tercera edició, també hi actuen grups molt més consolidats, com Salvaje, Montoya i El Último Vecino, i una vintena de segells, majoritàriament barcelonins. L'objectiu és que la gent pugui triar i remenar discos mentre escolta els concerts. El leitmotiv principal és la fira discogràfica, els concerts són una mica accessoris. Aquí l'important és que les discogràfiques independents de Barcelona puguin tirar endavant amb aquest context que tenim actualment bastant fotut, diguéssim, per la cultura. En aquesta edició del Vis, que tornarà a celebrar-se el mes de setembre, s'espera superar la xifra de prop de 300 participants de l'edició anterior.